complicat, a lo millor algú perquè ha tingut altres coses, estem fent moltes coses online, doncs teniu ens ofereix l'oportunitat, la plataforma, de poder-ho veure després, doncs és una meravella, perquè hem pogut tots gaudir de les intervencions que hem tingut al curs. I com no podia ser d'una altra manera, com que el curs hem fet moltes tertúlies, anem a acabar-lo fent una proposta, una actuació educativa d'èxit al voltant de la lectura, que és el tema que ens ha ocupat durant totes les sessions. I quina activitat educativa d'èxit van a explicar els meus companys en un moment? Les tertúlies dialògiques. Val? Un encontre entre persones per dialogar sobre una lectura que implique un canvi de mirada. A mi m'encanta això d'un canvi de mirada, perquè ho diem molt sovint ara en molts contextos i ho llegim molt, però no sé si acabem de fer aquest canvi de mirada, val? Perquè és indispensable per a fer propostes noves a l'escola, fer el canvi de mirada. Val? Per parlar d'aquest tema, contem amb Lluís Miralles, que ja el teniu ahí en pantalla, i amb Òscar Soler. Jo no vaig a llegir d'ells com habitualment es fa, un currículum llarg, una trajectòria professional, perquè ells la tenen. Considere dir d'ells altres coses. Val? Lluís Miralles està en el CEIP Mestre Padre Manjón d'Elda i Òscar Soler és mestre del Ricus a Pena de Castalla. I d'ells el que a mi m'agradaria dir són paraules molt, molt interessants que jo he pogut veure. Ells irradien, vaig a llegir perquè no se m'oblidi cap. Il·lusió, interès, participació, interacció, compromís amb tot el que fan. Val? Jo els vaig conèixer fa ja uns anys, perquè pareix que no, però el temps va passant a sacs, en un centre, en unes situacions, en un context molt diferent al que pot ser el de l'Alcoi ha contat, i ells allí feien la mateixa feina que fan ara en centres on el context és, diguem, poden utilitzar les llengües, és més plurilingüe, però ells ja ho feien allí. I em va parecer tan interessant, em van contagiar tot això, que he continuat comptant amb ells en moltes formacions. Doncs per a mi són totes aquestes coses. I fins i tot crec que hem establit en ells amistat, que al final és el més important, fer aquestes coses, no? Quan no. I aleshores, conèixer-los i acompanyar-los amb el que fan i compartir els moments de la seva trajectòria professional, per a mi, entre altres coses, és compartir temps. I com diria Daniel Pennac, el temps per llegir, igual que el temps per estimar, es dilata en el temps per viure. Doncs, sense més dilació, Carlos i Lluís van a parlar-vos de les tertúlies dialògiques. Vos done pas. Gràcies, Montse. Bé, aniré un poquet ràpid perquè farem una vista ràpida d'aquesta actuació educativa d'èxit. Si voleu apuntar preguntes o si alguna cosa no la veieu, voleu tallar-me o la apunteu en el chat i després deixarem un temps per a diàleg i preguntes, d'acord? Vaig a provar a presentar. Molt bé. Si alguna cosa no funciona, em talleu perquè jo ara ja no us veig, d'acord? Suposo que ara ja s'està veient la presentació, sí? Sí, sí, està veient, sí. Molt bé, gràcies. Ahí teniu el meu correu. Si necessiteu qualsevol cosa o alguna cosa no queda clara, podeu escriure'm el que siga, d'acord? Bé, la majoria de coses de les que diré podeu trobar-les la informació en aquestes dues pàgines web, comunidadsdaprendizaje.net i comunidadsdaprendizaje.com.es, que són les webs del projecte Comunitats d'Aprenentatge, on està molt ben explicat tot el tema d'on neixen les actuacions educatives d'èxit, que estan basades en les teories científiques a nivell internacional que destaquen que les claus de l'aprenentatge estan en les interaccions i en la participació de la comunitat. O sigui, no sols les interaccions entre l'alumnat, sinó entre l'alumnat i professorat, alumnat i altres persones de la comunitat, etc. Este és un projecte que molts de vosaltres ja coneixereu, que està per tot el món i que va així del projecte d'investigació i desenvolupament més gran del món en ciències socials, econòmiques i humanitats, que és el projecte Included. Tot això és informació que està en internet, molt fàcil de consultar,
D'acord? Les actuacions educatives d'èxit es diferencien de les bones pràctiques en què no són pràctiques aïllades, sinó que funcionen en qualsevol tipus de context i està molt, molt avalat per investigacions científiques. D'acord? Està publicat en les revistes científiques més importants del món. N'hi ha 6 actuacions d'èxit i ens centrarem en la lectura dialògica. Per això és molt important com a docents que tinguem en compte la necessitat en l'actualitat d'accedir a aquestes bases teòriques i científiques, de no guiar-nos per qualsevol cosa que ens diguin que està bé, sinó començar per les coses que se sap que estan donant els millors resultats. Perquè no? No? Perquè tot l'alumnat té dret a aquest coneixement. Quan fem això, estem evitant guiar-nos per coses que poden estar molt de moda o poden ser molt, molt guais, però no es garanteixen els millors resultats, que és el que volem per als nostres alumnes i els nostres fills i filles. Això és el que fem en les tertúlies pedagògiques, en les quals llegim els millors autors i autores són llibres científics, d'acord? No són llibres inspiradors i tal, són llibres científics, que són els que més, al cap i a la fi, transformen la pràctica docent. I així evitarem caure en neuromites, que són falses creences sobre l'aprenentatge o sobre el funcionament del cervell, que aquest estudi que teniu ahí en pantalla va demostrar que la majoria dels docents tenim falses creences sobre l'aprenentatge. Així que, com diu aquest informe de 2009 de l'Institut d'Alfabetització dels Estats Units, tenim clar que la lectura és una competència crucial i que és clau per a obrir portes per al progrés, etc. Sabem també que en les proves internacionals Espanya sempre eix per baix de la mitjana, no? En el PISA, en el PIRLS, això ja ho sabem. Bé, Eurídice és la xarxa europea d'informació sobre l'educació i ja des de fa temps ens està dient el mateix. La importància d'adquirir aquesta competència lectora com més prompte millor i que no sols serà important per a la competència lingüística en si, sinó per a també l'èxit educatiu en totes les àrees i al cap i a la fi en l'èxit social, laboral, etc. En aquest informe de l'Institut Nacional d'Avaluació Educativa anomenaven una metanàlisi de Canadà basada en 6 estudis longitudinals i deien que el domini de les habilitats en l'lectoescritura a l'entrar a primària és el tercer punt. És millor predictor que el gènere i que el nivell socioeconòmic. Això trenca moltes creences perquè molta gent, moltes persones, tant docents com no docents, hem pensat durant molt de temps que el nivell socioeconòmic és una barrera i pot ser una barrera, d'acord? No dic que no. Però aquestes evidències ens estan dient que és més important saber si el xiquet o la xiqueta, a veure, si l'escola garanteix que els xiquets i xiquetes comencen primer de primària sabent llegir i escriure, és més important que totes aquestes dificultats. I, clar, ja no penseu que no ho sé. Sí, sé que en Espanya el currículum no obliga a ensenyar la lectoescriptura en infantil, clar, però això no està basat en evidències i això ho canviaran algun dia, d'acord? En aquesta revista, de les que estan en castellà, les revistes científiques en castellà sobre educació, penso que és la primera en el rànquing, també diu això. Si mireu al final, posa la necessitat de realitzar canvis en els objectius curriculars escolars en edats primerenques. I totes les evidències parlen del mateix, que és més equitatiu, que és fins i tot més econòmic invertir en actuacions d'èxit en edats primerenques que després intentar compensar les desigualtats que s'han anat generant. D'acord? També tenim clar que la falta d'estimulació del desenvolupament cognitiu i lingüístic en les interaccions familiars. Clar, nosaltres des de l'escola no podem arribar a tot, no? No podem anar a les cases. Això ho tenim molt clar en la comunitat científica internacional
Així porta uns retalls d'una entrevista a Marta Soler, directora del Centre d'Investigació CREA, que va dirigir l'Included i que ha estat elegida la presidenta de l'Associació Europea de Sociologia. En aquesta entrevista estava trencant mites, com per exemple la idea de que no hem d'ensenyar a llegir abans dels 6 anys. Això està totalment superat, d'acord? I qui ho diga, que ens mostre alguna evidència, alguna investigació que ho demostre, perquè no és cert, d'acord? Està molt, molt, molt evidenciat. També se sap des de les evidències científiques que els xiquets i xiquetes aprenen no sols a l'escola, sinó també en tots els llocs. I això ho tenim molt clar a les millors universitats del món, com ara Harvard, on han estudiat molt, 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 molt el paper que tenen les famílies en l'aprenentatge de xiquets i xiquetes i el seu èxit educatiu, d'acord? Este és el projecte és el Harvard Family Research Project, és molt, molt, molt important. Ara és un projecte global, no sols de Harvard, investigava aquestes coses. Catherine Snow, també de Harvard, també ha investigat molt la importància de treballar vocabulari complex en la secundària. Us recomano molt, molt, molt este apartat de esta web de la Universitat de Harvard, Usable Knowledge, que és com coneixement pràctic, d'acord? Està redactat, està en obert, gratuït, i està redactat en un llenguatge que podem entendre tots i totes, d'acord? Per a docents o per a pares, mares, etc. I parla del mateix en aquesta captura que us he posat. Courtney Capten, que és la psicòloga o la pedagoga darrere del Barrio Sésamo, que és un programa que encara continua, i que sempre ha tingut molt d'èxit per eixes altes expectatives, perquè és un programa que va adreçat directament a ensenyar, directament. O sigui, el més important del programa és ensenyar vocabulari, conceptes, etc. I això ha funcionat molt. I en alguns països ha tingut molt, molt, molt d'impacte perquè era molt fàcil posar-ho a l'abast de xiquets i xiquetes perquè ho vegeren des de casa i eren països on estaven encara en vies de desenvolupament, etc. Courtney Capten, en una entrevista a La Vanguardia, no tinc ara la captura per ací, va dir una frase que es va fer després molt famosa, que va dir el mejor professor de salto és un bon obstacle. És a dir, hem de posar reptes als xiquets i xiquetes, d'acord? Molt bé, anem a la lectura dialògica. La lectura dialògica es fonamenta en l'aprenentatge dialògic. Si busqueu informació, és molt fàcil trobar informació sobre l'aprenentatge dialògic, però es basa en el diàleg igualitari i en les interaccions. D'acord? Un exemple. Això està tret d'una publicació que veieu ahí referenciada, però és una cita extreta directament d'una tertúlia real de xiquets i xiquetes. Deia, no entiendo qué quiere decir la frase se va apagando poco a poco. Y Jessica le ayuda gracias a la lectura que ha hecho con su padre. Y le digo, yo tampoco lo entendía, pero mi padre ha leído el libro conmigo y me ha dicho que eso significa que el cansancio le va dejando sin fuerzas. Penseu el potencial que té eixes interaccions. Una xiqueta llegint en casa amb el pare ha treballat una cosa i ha solucionat un dubte i després porta eixe coneixement a classe. Perquè pot ser el Nihat, que, o no sé si és un xiquet o una xiqueta, que fa aquesta pregunta, no havia tingut aquesta oportunitat en casa pel que siga, per la situació familiar o pel que siga, de tindre aquesta ajuda. Però ara ha accedit a aquesta ajuda del pare de la Jessica gràcies a la tertúlia. Això dona múltiples ocasions i oportunitats per a l'aprenentatge de tots i totes, perquè estan tots i totes presents en una tertúlia, que ara veurem com funciona. Aleshores, el que més ens interessa de les tertúlies dialògiques és l'èmfasi en les interaccions. És a dir, a l'hora de veure com fer que millore la tertúlia, si ho estic fent bé o no, avaluar si està anant bé o no, on posem la mirada en les interaccions. Són interaccions de qualitat, són interaccions d'altes expectatives, són interaccions que estan fent aprendre a tots i a totes, són interaccions respectuoses, està fent que tinga sentit l'activitat per a tots i totes. Estan aprenent mogolló, això és el que ens interessa. I, amb totes les actuacions d'èxit, i aquesta no és una excepció, no estem oposant el diàleg i la dimensió instrumental. És a dir, de vegades planifiquem activitats que són molt guais i que dialoguem i que són per a la convivència, però no estem aprenent al mateix temps. I separem
I de vegades fem activitats que són d'aprenentatge, per exemple, matemàtiques o de literatura o de llengües, però no estem dialogant o no estem treballant la convivència. En les actuacions d'èxit, com les tertúlies, estem treballant les dues coses alhora. Estem treballant valors, estem treballant convivència, el respecte, l'argumentació i els continguts, d'acord? Bé, així teníem algunes referències, però no podem detindre'ns. Si algú vol més informació, ens escriu. Què és comprensió lectora? O sigui, el significat està al text o el significat està a la persona que llegeix, perquè cada persona és diferent, interpreta diferent, de manera diferent els textos. O el significat estarà en la interacció persona-text. Doncs el que ens interessa en la lectura dialògica és esta concepció de comprensió lectora, que el significat es crea a poc, a partir de les interaccions de les diferents persones amb un text i entre elles. I això no és res de nou, perquè les actuacions d'èxit no són una cosa que es va inventar fa poc de temps. Han estat molt de temps duent-se a terme. Freire ja ho deia, la comprensió del text no està depositada, estàtica, immobilitzada en sus pàgines a l'espera de que el lector la desoculte. Molt bé. D'aquest tema parlava, d'aquest model dialògic de lectura, parlava Bakhtin, un investigador de Rússia, ja fa molt de temps també. Ell parlava de múltiples veus o interpretacions dels textos i parlava de cadena de diàlegs. Ell deia que el que pensem o el que diem és el resultat d'una cadena de diàlegs que tenim, de tots els diàlegs que hem tingut, d'acord? Per exemple, jo ara us estic contant tot això, però també és resultat de tots els diàlegs que he tingut jo amb altres persones que hem estat treballant aquests temes i també dels diàlegs que he tingut amb famílies, amb altres mestres, amb els meus alumnes. I vosaltres ara m'esteu escoltant i esteu enllaçant el que jo estic dient amb coses que ja teníeu. Igual us quadra o igual no sé. Molt bé, totes les actuacions d'èxit es basen en els 7 principis de l'aprenentatge dialògic. Anem a veure'ls. Estan en castellà perquè són els que gastem en un grup de tertúlies de persones adultes i no he volgut canviar-los. Estan tal qual. Per exemple, diàleg igualitari s'explica soles, no? però hem d'especificar algunes coses. Per exemple, que el torn de paraula ha de ser molt, molt, molt estricte. És a dir, ningú parla si la persona moderadora no li ha donat el torn. I ja està, i és així. No fem sorolls, no fem res. O sigui, sols parla la persona que té torn i les altres persones estan mirant i escoltant, d'acord? Totes les persones tenen dret a exposar les seues idees i argumentar el seu punt de vista. Intel·ligència cultural significa que ningú sap menys. Això ho diem molt en classe. Ningú sap menys, sap altres coses. Pot ser que tu sàpigues més d'una cosa o sigues més hàbil en aquest moment en matemàtiques i l'altra persona siga menys hàbil en matemàtiques i més hàbil en altres coses. És a dir, tots i totes podem aprendre coses d'altres i tots i totes podem ensenyar coses a altres persones. També no permetem que en les tertúlies ningú ofenga a ningú per motius de religió, de creences, d'ètnia, sexe, edat, política, etc. Dimensió instrumental. Significa que no deixem de costat la necessitat de millorar les competències, millorar les habilitats. Per això triem els llibres més difícils, que són els clàssics, d'acord? A veure, no tan difícils, que no servisquen per a res. Hem de tindre en compte l'edat del nostre alumnat, però sempre amb altes expectatives, d'acord? Transformació, és a dir, la transformació sempre és possible i sempre a millor. A més, la queixa sense propostes no ens interessa, d'acord? Perquè les tertúlies són un espai de transformació personal i social. El 5, creació de sentit, és a dir, escoltant, compartint, és com creem el sentit, li donem sentit a la lectura i també li donem sentit a coses de les nostres vides, d'acord? Solidaritat, és a dir, ens cuidem els uns als altres, intentem posar-nos en el lloc de l'altre, si l'altra persona no ha parlat, li donem el torn. Igualtat de diferències, que significa que tots i totes som diferents, però tenim el mateix dret, que ens respecten, etc. Bé, això seria una tertúlia. Ara, durant la Covid, ens posem molt més separats, tan separats com puguem, d'acord?
I els criteris per a fer bé, per a fer una tertúlia literària dialògica és basar-nos en l'aprenentatge dialògic, que hem donat unes pinzellades, i triar les millors creacions de la humanitat, les que no hi ha discussió que són considerades les millors. D'acord? Per què els clàssics? Perquè aporten coneixement, vocabulari, són referents, i perquè, com diu Fletxa, l'escola hauria d'ensenyar al nostre alumnat les millors creacions de la humanitat, no sols en literatura, d'acord? Un clàssic no passa, és universal, o sigui, hi ha un consens universal de que és de les millors obres. No passa de moda perquè tracta els temes que ens preocupen, i això és qui ho ha fet, qui ha fet tertúlies ben fetes, ho haurà vist, que eixen tots aquests temes, l'amor, la mort, l'amistat, la fidelitat, la família, els sentiments, totes les coses que més ens motiven. Per això eixen aquests debats tan guais. N'hi ha moltes possibilitats d'aprenentatge, requereixen un esforç, però donen més satisfacció, donen major reconeixement, valor social, i tenim evidències científiques, no sols en ciències socials, sinó també des de la neurociència. En aquest article de la revista Cortex, van analitzar l'activitat neuronal de persones llegint a Shakespeare i llegint bestsellers, per exemple. O sigui, per posar-vos un exemple, o sigui, literatura més baix nivell, més suau, més lleugera, i veien que la diferència era brutal de l'activitat neuronal. A més, també tenim evidències de que llegir els clàssics millora la teoria de la ment, d'acord? O sigui, l'habilitat per a saber què pensa l'altre, saber què necessita l'altre, què vol, etc. Són moltes coses, ja ho sé, però... Estos dos autors van estudiar la necessitat de pujar molt les expectatives i les exigències i el nivell de llengua que exigim a l'alumnat d'entorns més desfavorits, d'acord? Perquè, com deia Brunner, el psicòleg de l'educació més important del segle XX, i al XXI va arribar. De fet, pense que no es va jubilar, que va morir treballant a la Universitat de Nova York, pense, fa pocs anys, que l'educació és una porta a la cultura. Vygotsky, que és un dels autors, dels investigadors en educació més citats, i que va revolucionar, quan la seva obra es va traduir a l'anglès per primera vegada, en el 70, va revolucionar totes les ciències de l'educació i fins avui és de total rellevància. Deia coses com les que ja sabeu, no? Que una persona, que l'alumnat, avança més ràpid quan treballa baix la guia d'una persona més capaç o una persona adulta. I una cosa molt rellevant de la teoria de Vygotsky per a les tertúlies és el tema de la internalització, perquè els xiquets i xiquetes que en les tertúlies al principi no participen, pel motiu que siga, estan ahí escoltant. I quan escolten com s'expressen els companys que intervenen més al principi o que tenen millor llenguatge, tot això estan escoltant i ho estan internalitzant. I algun dia et sorprenen, perquè passa, si som constants, si ho fem bé, algun dia et sorprenen i et mostren com han avançat i han interioritzat aquestes estructures, aquesta gramàtica, aquest vocabulari, aquestes fórmules per a dirigir-se a la classe, etc. Òscar i jo tenim una anècdota molt bonica d'un alumne que ens van dir que tenia mutisme selectiu en quart i en uns 3 o 4 mesos va començar a intervindre en quart de primària. No havia parlat amb un mestre mai en la seva escolarització. Molt bé. Esta foto és de la tertúlia de persones adultes de la Verneda, en Sant Martí. Va ser la primera tertúlia literària dialògica del món, vull dir, l'experiència va començar ahir, en els finals dels 70. Y mire, una persona de ella, el pueblo lo entiende todo y cuanto mejor escrito está, mejor lo entiende. Es decir, no en simplifiqueu, no es baixeu las expectativas porque siguen de entornos más humildes, ¿d'acord? Y ve, las tertulias no solo se fan literarias, sino también musicales, d'art, dialógicas, científicas y fins y tot se está aplicando la mateixa metodología y los mateixos principios
altres dinàmiques com cinefòrums per a parlar de pel·lícules, de curtmetratges o fins i tot Òscar va, que després us donarà unes pinzellades, va dissenyar un programa d'enriquiment cultural basat en aquesta metodologia. Miguel Siguan, en una entrevista a La Vanguardia, va visitar esta tertúlia de persones adultes i va dir que els sorprenia que aquestes persones estigueren gaudint d'aquests llibres que hauríem de llegir els universitaris i no ho fem. De fet, no va ser casualitat que en 80 anys de la història de la revista d'educació de Harvard, sols una vegada s'ha destacat una experiència educativa espanyola i ha sigut eixa tertúlia de persones adultes. Eixe article també el podeu buscar. Les tertúlies es fan en infantil, en primària, en secundària, universitats, persones adultes. I com ho fem? Primer, triar un clàssic. Si diem que hem de ser dialògics, haurem de fer partícips a l'alumnat o a les persones que van a fer la tertúlia en eixe procés d'elecció. Després, fixem un dia per a la tertúlia i acordem les pàgines a llegir per a eixe dia. I com? Clar, depenent de l'edat de l'alumnat, necessitarem que llisquen amb les famílies, el compromís de les famílies, haurem de fer una reunió amb les famílies per explicar-los quin és el seu paper i com poden llegir amb els xiquets. Hem d'assegurar-nos que cap xiquet o xiqueta es queda sense llegir. Això és molt important, perquè després els problemes són és que tinc un xiquet o dos o tres o quatre que no estan llegint, no estan seguint la lectura. Clar, és que això hem d'assegurar des del principi que no pot passar, que li posem remei. Si cal, li envie un àudio i li llegeix el fragment. No entens? Te parlo com si fos de tu a tu. Acordem les pàgines a llegir i com. Quart, seleccionem un paràgraf o fragment, és a dir, els xiquets xiquetes o els adults, si són adults, es comprometen a seleccionar un fragment com a mínim del text que hagin llegit pel motiu que siga. I s'apunten el motiu. Per exemple, pàgina 9, este paràgraf, perquè m'ha recordat que no sé què, o perquè no ho entenc, o perquè m'ha agradat molt el que ha fet este personatge, o perquè no m'ha agradat gens el que ha fet este personatge. Jo en el seu lloc hauria fet una altra cosa. D'acord? Això ho poden apuntar en un quadernet, en un quadernet especial per això. Això és decisió del professorat. En infantil, de vegades, es llegeix en classe, o es llegeixen alumnat de cursos superiors mitjançant un programa d'apadrinament lector o llegeixen en casa, es llegeixen els pares i mares, que és l'opció que més s'utilitza. No sols en infantil, sinó durant tota la primària és molt recomanable. Pot ser en els últims cursos de primària, la majoria de l'alumnat pot llegir soles, però tot i així sempre recomanem que hi hagi una persona a prop que puga ajudar a llegir i a comentar el que estan llegint per aportar idees interessants a la tertúlia. Com funciona la tertúlia? El dia de la tertúlia. Primer, la persona moderadora, que pot ser el mestre o un xiquet o xiqueta que no siga molt menut, perquè no és fàcil ser moderador o moderadora, recorda les pàgines llegides, les normes o criteris bàsics, els principis que hem dit abans, diàleg igualitari, tal, el respecte, tot això. Segon, fem una roda d'opinions generals sobre la lectura acordada per aquest dia. Ho heu llegit? Sí, no. Ho heu entès? Sí, no. Què ha passat? Què recordeu? Anem dient una a una i anem recordant què ha passat en aquest fragment. I així, si algú no se ho havia llegit bé o sencer o no s'havia enterat o el que siga, o no li van poder ajudar en casa, ahí ja s'enganxa perquè ja ha agafat el fil de què és el que anem a comentar. Una roda per a recordar què hem llegit. Tres, la persona moderadora diu qui vol compartir el seu paràgraf i apunta el llistat de persones que participaran amb les seues aportacions. Això es pot fer de diferents maneres. Nosaltres, per exemple, el que fem és qui té la pàgina, per exemple, si és de la 19 a la 30, qui té de la pàgina 19? Alça la mà, tiqui-tiqui-tiqui. De la pàgina 20, tiqui-tiqui-tiqui. De la pàgina 21, tiqui-tiqui. I així ja estem en ordre i després intervindrem en ordre. Però n'hi ha una cosa molt, molt, molt important que és indispensable i és que, 4, comencem per la primera persona, d'acord? Juan, i diu, pàgina 19, segon paràgraf, tal, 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 llegeix el paràgraf i diu, he
saltat aquesta idea perquè tal, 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 i jo pense que tal, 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 tal. O al llegir-ho vaig pensar que no sé què. I el punt 5 és molt, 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 molt important, que és que després d'eixa intervenció s'obri un torn de paraula sobre eixe paràgraf i eixa intervenció. Perquè si les persones de la tertúlia volen comentar el paràgraf o el que ha dit el company, ahir pot obrir-se un xicot de debat. I això es farà cada vegada que un xiquet o una xiqueta comente un fragment del llibre, del text llegit, d'acord? O sigui, repetim el procés. Intervenció, s'obri un torn de paraula sobre aquesta intervenció. D'acord? És molt important que la persona moderadora doni temps a que compartisquen les seues idees tots i totes. És a dir, quan s'obri un debat no podem estar ahí mitja hora. Són xicotets debats per a cada intervenció, però no podem fer que no doni temps a que algunes persones que s'ho havien portat preparat de casa es queden fora. O sigui, moderar el temps pot ser difícil. Per això he dit que xiquets xicotets poden ser ajudants del mestre per a moderar, això sí. La persona moderadora també se n'ha de responsabilitzar de que els actes comunicatius siguin dialògics, és a dir, que no siguin de poder, que siguin orientats a l'enteniment, o sigui, a arribar a acords, a entendre a l'altre, a argumentar, a estar en acord o en desacord, però sempre des del respecte, d'acord? I és molt important, i de vegades no tot el món ho fa, que prioritza la participació de les persones que intervenen menys. És a dir, si alguna persona ha intervingut menys i demana torn, la passem per damunt, o sigui, la passem davant d'altres persones que no. I què passa amb la Covid? Doncs que ara diré unes coses especials, però en principi aquesta és una de les actuacions d'èxit que menys estan afectades per este tema, d'acord? Per què? Perquè l'alumnat que està en classe, mentre estiguem en classe, simplement ens separem més, però podem fer les tertúlies com, més o menys com les fèiem abans. Què passa si tenim alumnes confinats en casa? El que s'està fent és transferir-ho a un format mixte, d'acord? Com? Amb una webcam i, per exemple, amb un portàtil o una tablet que va passant de persona a persona, de manera que el qui està a casa pot intervindre i escoltar els xiquets i a les xiquetes. També en alguns centres fan de quan en quan una tertúlia literària totalment online, fora de l'horari lectiu. Això també és una opció i així podem convidar també a que participen familiars d'alumnes i així s'enriqueix molt la tertúlia. O que sigui una tertúlia internivell, intercicle, això és molt, molt, molt bonic. Les plataformes poden ser de videoconferència, com Webex o Meet o la que siga, o Zoom o la que siga. O una cosa molt novedosa és que Telegram, que en alguns centres el gastem per a comunicar-nos amb les famílies, Telegram té una funció de sales de veu que és molt, molt nova i bé, jo l'estic gastant ara en classe amb una tablet perquè les famílies puguen sentir. És, imagineu, igual que el que estem fent ara, però sense imatge. Seria així, d'acord? El Telegram té aquesta opció. En un grup o en un canal de Telegram pots iniciar un chat de veu i té aquesta opció. Així que anem passant la tablet i les famílies poden sentir, demanar torn, intervindre i està sent molt, molt, molt bonic. I també es poden fer tertúlies dialògiques especials o extra sobre algun tema de convivència, prevenció de conflictes, prevenció de la violència de gènere o sobre una pel·li. Això motiva moltíssim, d'acord? Vaig accelerant. Este llibre, apunteu, és molt, molt, molt interessant i molt curtet. Aprendizaje e interacciones en el aula. Parla de la conversa exploratòria, però no tenim temps per a parar-hi. Què fem si detectem que no funcionen les tertúlies? Averiguar el motiu. Normalment és que hi ha xiquets que no estan llegint o que no tenen l'ajuda necessària per a llegir. És el que hem dit abans, d'acord? Buscar com implicar les famílies, buscar altres espais, acompanyament lector, tutoria entre iguals, biblioteca tutoritzada, etcètera. Què aprenem en les tertúlies? Millora la competència lectora, l'expressió oral, els avis lectors, tot això que veieu allí. Però és que és deveres, o sigui, és tot això i més.
quan estàvem en Sachs, Òscar i jo vam mirar quins apartats del currículum de sisè, que estàvem en sisè, es treballen en les tertúlies i pues, pràcticament tots. Vull dir, de vegades tenim la idea de i quan dono jo el temari, però quin temari? Si mireu, sols en les tertúlies, que és un dia a la setmana o dos, si tenim sort, com la classe d'Òscar, que té molta sort i fan dos tertúlies a la setmana. Estem treballant quasi tots els indicadors de l'assignatura sols en una sessió. I bé, volia acabar amb unes exemples d'investigacions de molt alt nivell internacional sobre l'impacte de les tertúlies. Este és sobre participació de mares immigrants, sobre prevenció de la violència de gènere, tot això mitjançant les tertúlies. I són revistes científiques d'impacte de primer nivell. Motivació en àrees rurals, motivació de l'alumnat gitano, necessitats educatives especials, transformació personal, competència oral de l'alumnat, centres d'acollida, millora de la convivència, benestar infantil durant el confinament per la Covid, prevenció de la violència de gènere, prevenció de l'abús infantil durant la Covid, famílies en exclusió digital durant la Covid, aprenentatge de segones llengües, això és sobre l'euskera, però seria molt aplicable al valencià i, bueno, igual després Òscar us conta alguna coseta. Tertulis musicals, d'art, etc. Aprofite per a presentar-vos el grup de tertúlies del de Petrer, que ara estem en format online. I és un grup de tertúlies de persones adultes, diverses, de tot tipus. I avui teníem sessió, però avui m'he ausentat per a estar amb vosaltres. I així ho deixem. Com deia, ho deixo jo. Com deia Rodari, tots els usos de la paraula, no perquè totes les persones siguin artistes, sinó perquè cap persona siga esclava. I dona pas a Òscar. Estava parlant i no tenia el micro enxufat. Bueno, pues en toca a mi un poquet. Lluís ens ha parlat un poc més sobre... Bueno, en veu tots, no? I en sentiu. Espero que sí. Ens ha parlat algo més sobre la teoria, sobre tots els aports científics d'esta actuació educativa d'èxit. Jo vaig a parlar-vos un poquet de la pràctica, de les reflexions de què millora en els alumnes dit per ells mateixa. Val? Fa un temps Montse ens va proposar fer aquesta xerrada i van quedar d'aquesta manera. Lluís feia aquesta part i jo feia les reflexions que poden traure sobre les tertúlies. I vaig dir, què millor manera que preguntar als meus propis alumnes, ells porten ja 3 anys fent tertúlies, que les ha reportat fer tertúlies, en què han millorat, què pensen que les aporta aquestes tertúlies per a ells. Les vaig fer aquesta pregunta i en una assemblea van a començar a dialogar, a interactuar sobre quins són els beneficis. Val? Pues vaig a presentar-vos una xicoteta presentació molt ràpida. Val? Jo sí, vaig intentar fer-ho super ràpid. A veure si sé. Compartir. Està ok? Es veu? Vale. Pues, allà anem. Com bé ha dit Lluís, jo tinc la sort de poder fer 2 tertúlies a la setmana. Dilluns faig la tertúlia literària i el divendres faig el programa d'enriquiment cultural, que és la metodologia de les tertúlies basat en aspectes culturals, pues, personatges cèlebres, llocs meravellosos, animals en perill d'extinció, obres d'art, construccions diverses del món. El primer que fem és això, triar el clàssic o els elements a treballar. Normalment els elements a treballar culturals ho fem per a un any. Decidim què elements anem a treballar durant un any. Després decidim què dies podem fer la tertúlia, tot això dialogat entre els alumnes. Per exemple, ells van decidir fer-ho dilluns i divendres perquè no estiguem molt propers en el temps i ens donarà temps a preparar una tertúlia i l'altra.
I per últim, en aquest cas, en les tertúlies literàries, decidir quin fragment anem a llegir, doncs, capítol 1 i 2, si som molt xicotets. Per exemple, avui hem decidit, estem llegint el doctor Jekyll i Mr. Hyde, i hem decidit que el capítol 9 i 10 no podem llegir-lo perquè el 10 és molt llarg i el 9 és molt curt. Aleshores, hem decidit llegir el 9 soles, fer una tertúlia més xicoteta del fragment llegit, i la setmana següent farem el següent. Val? Aleshores, jo les he preguntat als alumnes, què penseu que vos aporten aquestes tertúlies? Tot el que veieu ahir escrit són aportacions i reflexions d'ells. Per exemple, m'han dit, aprendre a respectar el torn de paraula i escoltar l'opinió dels altres sense censurar-la. Vosaltres sabeu que quan estem en classe i algú diu la seva una opinió i la veueta d'altre company per darrere, ala, calla, què dius? I això ens passa continu. En les tertúlies això no ocorre. I des de ben xicotet, bueno, ben xicotet des del moment que comencen a fer tertúlies, respecten el torn de paraula dels seus companys i saben que això no ho han de fer, tampoc volen que ells les ho facin. ¿Vale? Aprenem a parlar i a expressar les nostres opinions sense por. Quantes voltes no diuen les coses els nostres alumnes perquè tenen por a veure què va pensar el d'enfront o què va pensar el mestre de la meva opinió o del que jo vull dir. Així no. Això al principi costa un poquiu més, però després no tenen ningú tipus de por de dir el que pensen, perquè saben que no van ser jutjats en ningú moment. Quan ja hem tenim molta pràctica en les tertúlies, penseu que també ells són els moderadors. I ho han dit així, diu, patim i aprenem des de la posició de moderador. El moderar una tertúlia no sempre és fàcil. Són ells els que en un moment determinat passen a ser xicotets mestres en la classe perquè han de dirigir ells que la tertúlia tingui unes interaccions respectuoses. I aquest company que sempre sabeu que intercedeix ahir i es comporta no del tot de forma adequada, és el propi company el que ha de dir-li, escolta, para, no és el teu torn de paraula, ara és el teu company i escolta-lo. Val? Així baix, podem no estar d'acord amb algú, però no és un problema. Dialoguem i argumentem amb respecte. Moltes idees no són les mateixes que les nostres. Ells ho diuen, les comenten, la persona que no està d'acord argumenta perquè no està d'acord, intentant fer canviar de pensament al seu company. Més reflexions que milloren o que ells diuen que les han millorat les tertúlies. ¿Vale? Millorem la nostra capacitat d'argumentar. Cada vegada tenim més precisió lèxica. Quan volen expressar alguna cosa, paraules com és que és una cosa, jo volia dir allò, deixen d'existir i tenen una precisió a l'hora de voler expressar i explicar el que senten i el que volen, que és totalment diferent a alumnes d'aquesta mateixa edat que no han fet tertúlies literàries. Coneixem, en el cas de les tertúlies culturals, coneixem nous elements culturals, obres d'art, personatges, animals, jocs, i en el cas dels llibres, dels clàssics, llegim llibres increïbles, clàssics, dels quals molta gent ha sentit parlar, però no els han llegit. Per exemple, quan em van dir aquesta reflexió sobre quin benefici tenien les tertúlies, les vaig dir, clar, és com el llibre de Frankenstein, que tot el món coneix la història de Frankenstein, però de les pel·lícules, no la veritat en el llibre, perquè no té molt a veure. Val? Frankenstein no era tan roïn com pensàvem, però ahir vam arribar a argumentar qüestions com si Frankenstein haguera tingut una infància diferent o un creix, no infància perquè va néixer ja adult, va ser creada adult, si hagueren cuidat d'ell, Frankenstein no haguera sigut així. Ahir vam parlar molt sobre la societat, si la societat arriba a crear persones roïnes o una persona roïn naix en si mateix. Va ser ahir superguai aquestes tertúlies. Altra reflexió diu, arribem a reflexions que per un mateixa no podríem arribar. Val? En conjunt, com deia Lluís, les interaccions d'uns i altres ens arriben a arribar a conclusions i a reflexions molt més potents. Més cosetes. Diu, millorem la nostra intel·ligència cultural. Aprenem coses d'altres persones que ni siquiera imaginàvem. Per exemple, estàvem parlant sobre
tecnologia en un moment determinat d'una tertúlia literària i vam parlar sobre el Bluetooth i ningú, de repente una xiqueta diu, jo sí que sé d'on ve la paraula Bluetooth i d'on és l'origen. Ningú de la classe ho sabia. Aquestes coses a diari ocorren en les tertúlies i sobretot en les culturals perquè busquen informacions d'elements culturals i indaguen tant que arriben a traure coses, vamos, moltes vegades ni siquiera jo les sabia. Millorem el nostre vocabulari i la nostra precisió lèxica, ja ho havia posat, anava escrivint conforme ells anaven dient-me. Llegim i investiguem en relació a les nostres experiències, valors i creences. És dir, quan llegen els llibres, quan llegen els clàssics, no estan llegint-los per obligació. Al final, ells demanden fer les tertúlies. Per què? Perquè al llegir busquen un sentit del que estan llegint. Perquè quan van a compartir, compartiran algo que les ha ocorregut a ells, a la seva família, algo que no veuen correcte, que sí que veuen correcte, que pensen que el protagonista fa mal o fa bé. I això ja no és llegir per obligació. Teniu que llegir-vos aquest llibre, sinó vaig a llegir per a compartir el que jo pense i el que jo crec. I això és molt potent. Per últim, ningú ens jutja de la nostra opinió. Com a molt, ens poden argumentar altres coses per a fer-nos canviar d'opinió, però ningú va dir-nos tu estàs loco, tu no tens ni idea, com dius aquestes barbaritats. Aquestes coses no existeixen en les tertúlies. I això les dona molta fluïdesa i capacitat per a expressar el que volen dir sense por. Algo més, ens ajuda a millorar la llengua. Per què dic això? Com dia Montse, estàvem... Tinc el gosset per ahí, disculpeu. Quan estàvem en Sacs, nosaltres fèiem tertúlies en valencià i en Sacs és una zona de predomini lingüístic castellà. Els alumnes s'esforçaven moltíssim en fer les intervencions en valencià quan el llibre llegíem en valencià. Això està ocorrent-me ara també. Tinc alumnes nouvinguts que, evidentment, tota l'exposició no la fan en valencià o tota la seva argumentació, però si avui diuen tres paraules, demà quatre, després cinc, a poc arriben a dominar la llengua molt més ràpid que estan en classe. Mireu, això és el subjecte. Estan fent una llengua pràctica i participativa. Un altre exemple. Podem transferir tot el que fem en les tertúlies a la nostra vida. El respectar el torn de paraula, el dialogar, l'argumentar. Amb qui? Amb la nostra família, amb els nostres companys, els nostres amics. Millorem la cerca d'informació i aprenem a contrastar-la. Això és en relació al programa d'enriquiment cultural, a les tertúlies culturals, ja que no es queden, han après a no quedar-se en la informació de la primera pàgina web que troben. Per què? Perquè possiblement no siga vàlida. I busquen en diferents llocs. Val? I, per últim, han dit, millorem la convivència de la classe. Val, però això és el que han dit els alumnes. I també vaig pensar, dic, bueno, les famílies també, en el meu cas ara no, perquè no podem per la Covid, però anteriorment sí que venien, cada dilluns o cada divendres, venia un familiar d'algú a fer tertúlia amb nosaltres dins de classe. I li he preguntat a alguns pares que em feren una xicoteta reflexió de com han vist els seus fills durant aquests 3 anys, com han canviat o què les ha aportat les tertúlies. Val? I diu, ens conten el que van a compartir del clàssic o de l'element cultural i parlem sobre això. Diu que als pares això les encanta. Que diguem, papa, pues vaig a, o mama, vaig a fer en la tertúlia literària, vaig a parlar d'això, d'això, d'això. I per què? O hem buscat informació sobre Maria Abramovic. I qui és això? Mare, jo no la conec. Ah, pues no, és una artista contemporània, és actual, que fa performance. I, ai, què és això de performance? I ells li ho expliquen tot. Aprenc coses que no sabia, així teniu l'exemple, sobre els clàssics i o els elements culturals. Observem com ha canviat la forma d'argumentar i expressar-se. M'han comentat que quan se senten a dinar, la forma que tenen d'explicar les coses i argumentar les coses que volen o que no volen o que les desagrada és molt diferent a com ho feien, a com ho fan els seus propis germans en la mateixa edat, en aquest moment, sense haver fet les tertúlies. És un lloc segur per a parlar de qualsevol tema. Això m'ho han recalcat, perquè les tertúlies parlem de temes
importantíssims, com és la mort, la violència, l'abús, l'amistat, la pèrdua, la mentira, d'aixes coses que en altre context no es podrien parlar amb un torn de paraula respectant a totes les persones. No sé si enteneu el que vull dir ahir. Augmenta la seguretat i l'autoestima dels xiquets, com bé ha dit Lluís, d'aquell alumne que teníem amb mutisme selectiu, i molts altres alumnes que al principi no participaran perquè tindran por, però a poc es solten. Ui, ha saltat, no? Un segon. Disculpeu. Els ajuda a perdre la por de parlar en públic. Això és molt important. Quantes voltes parlem en públic i mos assustem, mos posem nerviosos, no quadrem. Colinsos, perdoneu, eh? Antes, provant, ja havia passat. Els ajuda a veure les coses des d'altre punt de vista i els pares m'han comentat, diu, ja ens haguera agradat a nosaltres haver pogut fer aquestes actuacions educatives d'èxit quan nosaltres érem joves. Val? Les dues siguients diapositives que queden, com les tinc obertes així, a veure, es veuen? No es veuen, no? Es veu? Es veuen? Sí? Val, perdó, m'he enganyat. Esta primera. Ara jo dic, val, i les tertúlies, com ve Lluís Dia, nosaltres ja fa anys, bueno, vam fer una planilla grandíssima de tots els indicadors d'assoliment i com treballar-los, és a dir, com avaluar. Com avaluar que la tertúlia està sent positiva, pràctica. Tots els dies no ho fem i nosaltres som mestres, la gran majoria de nosaltres, bueno, crec que tots, no? No consultem això a diari, però si ho veiem, totes estes, mira, participa a converses sense utilitzar termes discriminatoris. Això ho podem veure en les tertúlies, no? Resoldre conflictes, participa en converses per a resoldre conflictes. Ho podem veure en les tertúlies. Participa en converses sobre temes d'actualitat argumentant de forma organitzada. Ho podem veure en les tertúlies. Participa a converses de temes d'actualitat actuant com a moderador. Ho fem en les tertúlies. Si veiem, gran part dels indicadors d'assoliment podem treballar-los en les tertúlies, ¿vale? Tot allò que és més dedicat a l'oral. Aquesta seria una forma de poder avaluar les activitats de les tertúlies. I per últim, des de que comencem les tertúlies, el que fem Lluís i jo és fer un registre de totes les reflexions potents que hi ha en una tertúlia. Al final de les tertúlies sempre diem, bueno, i quins són els 7 principis de l'aprenentatge dialògic que hem treballat en aquesta tertúlia? Doncs la igualtat de diferències, la intel·ligència cultural, la transformació, diem això, i després jo recull totes aquelles reflexions potents, per exemple. Això són reflexions d'ells. Llegint el Quijote, ahí ho veieu, en el 2018, Maria va dir, no hay que reírse de nadie, aunque haga tonterías o no diga cosas coherentes, ya que es una falta de respeto. Para arreglar las cosas hay que dialogar y no usar la violencia. Això són frases, reflexions d'ells. En el Quijote, en el 2018, però si mos n'anem, podem anar-nos en, per exemple, Viaje al centro de la Tierra, 2019, Joan Rico, diu... Si trabajamos en equipo, podremos lograr muchas cosas, muchas más cosas que si trabajamos solos. Reflexió actual, completament d'ells, que ahí el mestre no posa res, simplement està en la tertúlia i aporta coses. Adrián, tenemos que pensar siempre en positivo, si queremos que las cosas nos salgan bien. Por ejemplo, así todos, que las mujeres tengan que quedarse cuidando de la casa y no puedan ir de aventura al centro de la Tierra es muy machista. No debemos consentir esas acciones, ni llegar a poder pensar así. Las mujeres son igual de valientes e intrépidas que los hombres. Eso va a ser en el viaje al centro de la Tierra, que la novieta que tenía el nebot de Lindbergh, él le iba a decir a la novieta que no podía anar, que eso era una aventura para hombres. Vamos, va a ser indignante para la tertulia esa situación. Alicia en el País de les Meravelles. Esta reflexió ja la posem en valencià perquè el llibre
el llegim en valencià. Anem llegint valencià, un llibre en valencià i després en castellà. Valencià, castellà. Si llegim el llibre en valencià, la tertúlia cultural la fem en castellà i així anem canviant. Diu, i per què serveix un llibre? Que no té lletres, no té dibuixos ni diàlegs. Els dibuixos no importen, però els diàlegs són molt importants. Amb ells podem resoldre tots els conflictes. Això, reflexió. Bueno, i tindria milers de reflexions. Mireu, tinc des del 2018 i estem a 2021, pues l'última del llibre, estem en l'estrany cas del doctor Jekyll i Mr. Hyde. Pues diuen, l'última segur, dels diners poden donar-te de menjar, una casa, un cotxe, però no la felicitat. Això una reflexió d'un alumne amb una història personal molt, molt diferent i difícil. Bueno, pues hasta así la meva aportació. No vos he pot deixar del meu correu, és oscar@ricosapena.com per si algú té interès en fer aquestes tertúlies o posar-les en pràctica. Nosaltres estem encantadíssims d'ajudar-los més. De fet, comencem un curs la setmana que ve sobre aquestes tertúlies, ja més en profunditat, fent pràctica de tertúlies pedagògiques, de tertúlies de programa d'enriquiment cultural, de tertúlies literàries, val? I res més. Montse, si vols, Lluís, preguntes, si algú té algun dubte. No, simplement si algú vol fer alguna pregunta o si no les voleu fer ara perquè és un poc tard i les voleu fer per el correu o a dirigir-se a ells o qualsevol pide, com vulgueu, pues, a la vostra disposició estem. Espero que us hagi agradat la seva intervenció molt ràpida perquè era, la idea era donar unes pinzellades perquè ells, de fet, ja han fet un curs, van fer un curs a principi d'enguany, no d'aquest any, de l'anterior, del curs, diguem, escolar. I van tenir molt d'èxit i van tenir molta gent en llista d'espera i este que et van a començar ara també tenim un munt de gent en llista d'espera, doncs com hi haurà molta gent que el vulgui fer, esperem que pugui tornar-lo a repetir. Jo, com a reflexió final, vos anime a que comenceu amb les tertúlies. Em fa, Lluís, que fa 8 anys que estem fent-les. No he parat de fer-les en 8 anys i crec que no pararia, perquè els beneficis són moltíssims més que el no es perdre una hora i mitja. Jo gasté una hora i mitja dilluns i una hora i mitja divendres de les assignatures de llengua. Aprofite castellà o valencià indiferentment. I crec que és un benefici. No és, penseu que no és una hora... estan una hora parlant, no estan fent res. Estem fent moltíssim. Val? I si algú vol animar-se, estem tant Lluís com jo disposats a tirar-li un cable per a fer-ho. Ara no podem visitar col·les per la situació, però sí que venien al nostre col·le, a Sacs, a veure com fem les tertúlies per a posar-les en pràctica. I vos anime a ello. Una cosa important és començar quan tingués un poquet de seguretat. Per exemple, nosaltres, fins que no vam visitar un centre, que ens vam quedar amb la boca oberta perquè vam estar tot el dia allí, un centre que ja a una mestra que ja portava molts anys fent-ne. Clar, això ens va ajudar moltíssim perquè per moltes sessions de formació que facis és que has d'anar a visitar una tertúlia, encara que sigui en la distància, online, no sé, perquè n'hi ha coses que les hem dit, no? I que si fas la formació o un curs com el que estem fent en el Moodle, dius, sí, t'he sentit. Però fins que no ho veus, dius, ostres, clar, és que això és molt impactant. És molt impactant. Doncs, si no hi ha cap pregunta més per així, per el xat estan dient, molt interessant, moltes gràcies. Gràcies per compartir l'experiència. Doncs, si voleu, acabem així i moltes gràcies als dos i a tota la gent per haver participat en aquest curs i espero que en fem molts més. Val? Francesc, vols dir alguna cosa? Estàs per allà? No el veig. No sé si se n'ha eixit. Algú vol dir alguna cosa? No, crec que Francesc
Que se n'ha anat, se n'havia d'anar. Ha comentat que si acaso que tanques tu la sessió. Això. Doncs per mi ja crec que està tot dit, encara que hi ha moltes coses més que es poden dir. I fins una altra vegada. Moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies, adéu.